L'Ajuntament de Serinyà executarà diferents millores al camp de futbol municipal al llarg del primer trimestre de l'any que ve. El consistori ja ha encarregat un projecte de millora als serveis tècnics del Consell Comarcal del Pla de l'Estany i s'ha presentat a la convocatòria de subvencions de la Generalitat per la millora d'instal·lacions esportives en municipis de menys de 2.000 habitants. Ara l'Ajuntament s'ha presentat aquesta subvenció i hi portarà una part de fons propis. És un projecte de 39.000 euros, de fet 39.011 euros, dels quals optem un 90% de subvenció per part de la Generalitat i l'Ajuntament hi posarà la resta. Les millores se centraran en la substitució de la xarxa de protecció perimetral del terreny de joc. Segons ha explicat l'alcalde Sergi Planagumà, la renovació de l'actual xarxa de niló és important perquè, com que el camp de futbol està integrat a la zona urbana del municipi, el mal estat de la xarxa provocava que moltes pilotes acabessin a les cases dels veïns. També es repararà pel seu mal estat el reixat d'acer existent, seguint la mateixa línia que amb la xarxa de protecció del terreny de joc. En una segona fase es preveu executar també diferents obres de millora als vestidors del camp de futbol municipal. Se'n renovaran els tancaments i l'enllumenat, se'n millorarà l'accessibilitat, se substituiran les peces ceràmiques malmeses i es repintarà. Aquesta intervenció afectarà també el bany públic de l'equipament. Del bany se'n renovarà la porta d'accés per millorar-ne també l'accessibilitat. Les obres de millora al camp de futbol es preveu que tinguin un cost de 39.011,21 euros i l'Ajuntament de Serinyà ja ha sol·licitat una subvenció a la Generalitat de Catalunya per finançar-ne el 95% de l'import. Està previst que les obres s'executin durant el primer trimestre del 2024, pel que caldrà estudiar quina afectació pot tenir en l'activitat esportiva del Futbol Club Serinyà. Intentarem que no ens afecti o que ens afecti al mínim possible la competició esportiva i en el cas que ens hagi d'afectar en alguns mesos, aquí crec que haurem de parlar amb el club per intentar tenir doncs, una bona entesa. Si alguns partits doncs, ens hem de desplaçar en algun altre camp, ho estudiarem i si no, intentar posposar les obres quan hi hagi una aturada de lliga. Els treballs suposaran la tercera fase de la millora del camp de futbol, després de la plantació de gespa natural i la instal·lació de reg automàtic que s'ha fet aquests darrers anys.